Us explicarem que l'any passat aquest pastor i aquest gos, en Dani i en Milo, van ser els guanyadors de la prova de ramat en gos d'estura català de Campllong. Com que en català no m'entén, no li suposa més pressió, això. Com explicàvem, costa treure les ovelles, separar els dos ramats i dona la sensació que cada vegada costa més. El fet que siguin ramats rodats té algunes avantatges. Per exemple, a l'hora d'entrar a l'atleta doncs no li fa tanta por perquè ja ho ha fet abans, però també alguns inconvenients perquè agafen mals vicis. I aquest és un inconvenient difícil perquè algú ha de passar entre mig de la valla, s'ha de ficar entre mig dels dos ramats i separar-los. I ho ha aconseguit, també amb molt de mèrit. A partir d'aquí comença el repte d'anar passant totes les proves. Una de les funcions que no és gens fàcil és mantenir el ramat unit. I aquí el hàndicap tornem a ser el mateix. Tenim una ovella allà baix al costat de les altres, que sembla que se'n va cap al grup que està fora tancat, que és bo. I l'altra ovella que està ben perduda, vigileu les vores, que pot ser que salti. Tingueu en compte, per seguretat, que pot ser que faci un cop per saltar la valla. Procureu no repenjar-vos gaire les valles perquè no baixin més, o si s'apropa l'ovella, si sou valents, a pujar-la una miqueta. Que vegi, si el gos veu si l'ovella veu la valla alta,
perilla menys que intenti saltar. Si l'ovella veu que la valla està una miqueta baixada, doncs s'hi veu més en prop d'intentar-ho. Molt bé, tornem a tenir el remat unit. I tornem. Fixeu-vos com el pastor va davant, les ovelles al mig, i la funció del gos és anar portant les ovelles fins que se'n separi cap. Hi ha una que no vol anar amb el ramat. Es queda aquí darrere i aquí se sent protegida. Danny, don't move this sheep. No, go for the rest of the sheep. And this, if she joins with the rest of the group, it's okay, but let's work with the rest of the group. Molt bé. Molt bé.